Arriba a la plaça Major el nostre capità Jordi Pasqual, acompanyat del seu fill i la seva dona en esta capitania Pasqual Ibars. Igual que fa 100 anys va arribar el seu avi com el primer capità de la filà que avui celebra els 100 anys. 100 anys després de David Pasqual va arribar a la plaça Major el capità Jordi Pasqual junt als seus fills i la seva dona, família Pasqual Ibars. Emotiu, espectacular, arropat de tota la família Marroc. Una banda espectacular de la Societat Musical de Banyeres. I arriba el capità representatives de la nostra filà, de la nostra història, del nostre llegat, que continuarà per més anys d'història a Marroc. Avui 100 anys i continuem fent festa al patró Sant Jordi. Emotiu arribar dels capitans del centenari, família Pasqual Ibars. Sentiment Marroc quan el capità es trau l'espasa de capità per a rendir armes al patró Sant Jordi i saludar a tots els marrocs. L'oficial dels marrocs acompanyant i sentiment molt Marroc. L'escut que portem al cor gravat en aquesta fila Marrocs. I fem menció a la música, que important és la música en la festa. Sense música no hi ha festa, i esta música ha sigut espectacular, la Societat de Banyeres de Mariola. Emotiu en moment ara. El fill del capità que li fa entrega de l'espasa, volem dir de pares a fills, és el sentiment marroc. Ple de simbolisme aquesta capitania per la filà Marrocs i els seus 100 anys. Gràcies, Pasqual Ibars. I al patró Sant Jordi li rinden. Visca la filà Marrocs! Visca els capitans! Pasqual Ibars, igual que el seu avi fa 100 anys. Gràcies, Marrocs. Marrocs per sempre.